Set, què voldrà dir? Els 7 pecats capitals? Els 7 magnífics? Jo sóc 1. Les 7 notes musicals. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Sí! Genets de l'Apocalipsi. Ah, no, que eren 5. Ah, les 7 nanets. És això. Sent alguna cosa dins. Anem a discutir sobre el tema antes d'alçar-nos a ficar-nos a treballar. ¿Vale? ¿Qué? ¿Entro? En el moment en què comença el lloro... Yo he venido a jugar. Entro. Hola, hola. Soc A. Això no apareix al Rialto, eh? Hola, què tal? Hola, què tal? Estava donant una volta per l'edifici i he vist el set a la porta. És una pista? És un joc? No, és un número de sala i ja està, l'assaig. Ah, era més fàcil. Perquè estem a la planta 7? No ho sé. Sí, és que estem assajant perquè anem a representar Somni d'una nit d'estiu. Però Somni, això és fàcil. No? Sí, sobretot a aquestes hores de per això, no? de després de dinar. No, no és per això, és perquè està basat en Somni d'una nit d'estiu de Shakespeare. De Shakespeare. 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 Sex. Sex appeal. Ara, fica la música. Ho conec. Home, vivint així, habitant en Rialto. Sí, conec el seu nom. No ho he vist encara. No sé si està per així. Jo crec que ningú, de fet, ningú el coneix. N'hi ha tantes teories sobre sex appeal que no... N'hi ha certes teories, alguna que diuen que no era Shakespeare en si, inclús que era Marlowe, o inclús que era la mateixa reina o un comitè d'escriptors. Com l'Espíritu Santo, que són 3. Així a l'edifici és... 15 de novembre. Estarem ahí, I a on és? A l'escenari del Teatre Rialto. No, això no pot ser. Per què? Bé, està a Dinamarca. No, Dinamarca s'ha acabat. Se va acabar Sí, el dia 3. Però tu no habites així? Tu no saps el que passa en ta casa o què? No, A quin dia estem? no em vaig acomiadar de Sergio.